¡Sí se puede! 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 Queríamos... La plataforma de afectados por la hipoteca de la Noia lleva casi 4 años luchando sin descanso para hacer efectivo el derecho a una vivienda digna en esta comarca. Avui la PA Noia, amb el recolzament de les PAs catalanes i de l'obra social de la PA, hem alliberat aquest edifici que veieu darrere, que és un edifici que porta més de 7 anys buit, des de la seva construcció no ha estat aliat per ningú, i que en l'actualitat és propietat de la Sareb. La Sareb, que és el banc dolent, que va ser creat i finançat amb diner públic, és a dir, amb els nostres diners, per rescatar els bancs, per comprar els actius tòxics, procedents molts d'ells de desnonaments, i sanejar les entitats financeres. La vivenda ja des d'avui entrarà a viure una família amb 3 menors, que aviat seran 4, que té uns ingressos de 400 euros i que per tant no poden fer front al lloguer, que seran desnonats en breu i que donaran vida a aquests pisos que porten buits tants anys. Hi ha més pisos en aquest bloc que seran omplerts amb famílies que no tinguin alternativa habitacional. Segons dades oficials de la Generalitat que hem conegut recentment, a la Noia hi ha més de 1.200 vivendes propietat de bancs que porten buides més de 2 anys. Segons la nova llei, la llei 24/2015, els ajuntaments i la Generalitat podrien exigir la cessió obligatòria d'aquests pisos per reallotjar en règim de lloguer social les famílies que no tenen vivenda, però no ho estan fent. I per tant, l'únic remei que ens queda a la ciutadania és autotutelar el dret a la vivenda i ocupar vivendes com aquestes per les famílies que ho necessitin. Recordem, a més, que 9 ajuntaments de la comarca van aprovar mocions per multar els bancs que mantenen pisos buits, però no se n'ha fet cap multa ni hi ha cap expedient en camí. Hem vingut a parlar també amb les famílies afectades, amb la gent de plataforma d'afectats per la hipoteca, i el que se'ns ha dit és això, doncs, que s'ubiquen famílies que doncs, de moment no tenen mitjans ni eines i ni se'ls ha pogut donar ni facilitar doncs, una vivenda. És veure de quina manera doncs, ajudes, diguem-ne que habitualment pot donar un ajuntament des de serveis socials, des d'acció social, doncs tenim sobre la taula doncs, quines són les que poden facilitar precisament doncs, que cap família visqui sense llar, que cap família visqui sense menjar, però sobretot una miqueta des del paper més institucional doncs hem de veure i plantejar-nos fins i tot si s'ha d'intermediar doncs, la Sareb, el banc dolent, no? I les persones doncs, que fan bàsicament reclamar un espai doncs, on poder gestionar les seves vides.